xicotí però no ho som. Jo som en xico de Can Xicatet. Vaig néixer l'any 38. Jo, de molt jove, em vaig calar a fer pous, a treballar amb aquesta feina, perquè m'agradava molt. De garrit petit ja ho duien de sang. A casa teníem una bassa que era del camí, que agafaven l'aigua del camí com plovia, i jo me n'anava. Allò hi havien fet d'això de canyes, una bradissa de canyes perquè no hi caiguéssim dins. Jo havia fet apartar una mica les canyes, passava la mà, omplia un gotet d'això de llet de conserva, el bocava dins un pouet que havia fet, feia un foradet per avall, el feia anar a un altre pouet que havia fet i em divertia fent això. I era un garrit que tindria 5-6 anys. I llavors em vaig passar a treballar per enllorat de mestre, feien la casa petita. I em va dir que home, que m'agradaria treballar. I li vaig dir que amb una cosa que pogués picar, un escudó, fer un pou o fer un d'això, diu, bueno, ara faràs la fossa sèptica i un pou en el cap per desaigua. I vaig fer la feina aquesta. I llavors la canyoneta em va dir, bueno, ara anirem a una altra banda, ara anirem al torrent. I em va dur, allà vaig de Can Toni All, dins del torrent, allà on tenen el pou. Hi havien baixat molts de penyals, de la vorera d'això que hi havia, que eren com caixes de camió, penyaleros grossos. I mira, et diu, has de pujar damunt aquests macs, diu, i fer una barrinada enmig de cada mac. Ah, està bé, jo allí, amant, un d'això, fent forats. Espera, i com se feien els forats aquests? Aquestes barrinades era una barrina que tenia talla a cada cap, de ser, i això anava picant i fent rodar, i feia un forat redó, Quin nom té aquest aparat? una barrina de mà. I entonces jo feia els forats que anaven de vegades a mitjan pedra. Llavors ell venia i calava mig cartutxo, rebentava la pedra i d'aquesta pedra feien totes les solanes de sort. Els primers partidars que feies que devies tenir 15 anys, i una cosa així. Sí, jo no tenia l'edat de poder treure dinamita i me la treia el vell de casa perquè jo no tenia l'edat. Això de buscar l'aigua és una cosa que jo vaig començar, jo no sé, tindria 14-15 anys tenia. De casa, un diumenge varen dir que havia vengut en Maiola a marcar una aigua a Can Frareta, perquè era una casa veïna. Sí que vaig dir de casa, dic, ara vull anar a veure si sabés trobar on l'havia marcat. Vaig passar just per dalt d'allí on té la perforada en caseta i vaig trobar el fil de l'aigua. I vaig anar seguint l'aigua, i vaig anar allí un bicrot la marca Maiola. Allà amb una frareta té el pou. Ah, cony, va bé, marca l'aigua, va bé. Però jo feia pous, no marcava aigües. Vaig estar més de 10 anys fent pous, i marcaven els pous dels aiguders. Jo m'havia basat que anava i feia, llavors tenia les dues mans, feia una verga d'ullastre i ho mirava. Si em marcava, deien els treballadors, dic, aquí anirà bé, aquí no divertirem. Si no d'això, dic que aquí no ho sé. I en Pet aquestes costes, quan van ampliar l'aeroport, li fotien la meitat de la finca. I tenia el pou major dins les salines, que era el molí aquell que davant la Ponderosa. Allí tenia el molí i tenia un motor elèctric. Treia aigua amb les dues coses i no jugava el pou. I em va dir, com que en aquest pou, en l'aeroport li foteren, i ell va quedar enmig de finca i sense aigua. I em va dir si li faria un pou. Dic, sí. Buscava un aiguader que ho marqui, i jo duré 2 treballadors, vendran i faran el pou. Fèrem el pou i no trobàrem aigua. I a sarra, i argela, i em diu, vinga, diu, fer una verga. Diu, anem al pou bé. Vaig rodar, dic, jo trobo que l'aigua entra per aquí. Diu, exacte, just per aquí entra. Diu, ara tu podries anar i podries seguir l'aigua per on passa, que ho intentarem. El primer pou que he marcat mai. Llavors que treballàveu amb una rotativa o ho fèieu... No, pou obert. Pou obert, amb una escola i una... Ja tenia... Jo llavors ja feia treballar el compressor en Raconet, que va ser el primer compressor que va venir. I els primers pous que fèieu, els fèieu a mà o ja treballàveu un compressor? No, a mà. A Eivissa encara no se'n parlava de compressor. Era el primer compressor que va venir, va ser el que va comprar el vell Raconet de la Bassa i Antoni Bernadet,
i em van dir si m'interessava fer-lo treballar. Això quan jo em vaig calar a treballar amb aquest compressor, jo tindria 28, 29 anys. I mira, jo llavors ja em vaig comprar la perforadora. Quants anys teníeu vos, més o menys? Jo tindria prop de 60 anys. I quan feia mig anyet que tenia la perforadora, vaig fotre allò. I es buscar l'aigua, has dit que la buscaves tu amb una verga de... Sí, jo llavors tenia les dues mans, mentre vaig tenir les dues mans, la vaig buscar sempre amb una verga d'ullastre. I ha de ser sempre d'ullastre o també pot ser... Bueno, tot qui vol buscar aigua s'ha de dedicar a una cosa. No podeu avui un pèndol, demà una verga d'ullastre, passat demà de mata, heu de treballar amb una cosa. I tu sempre l'has marcat amb una verga d'ullastre? Jo sempre la marcava amb una verga d'ullastre. I quan em vaig fer mal vaig dir ja s'ha acabat, ja no importa que vengui ningú més. I bueno, va venir un de Sant Rafel i em vaig dir que havia d'anar a marcar-li una aigua. Dic que no, jo no puc, una mà només com voleu que ho marqui. I vaig de buscar un pèndol. I jo no tinc cap pèndol. Diu, tu vine a casa, diu que et deixaré una medalla d'or i una cadena i buscaràs l'aigua. Podem fer la prova, dic, però no ho cap de veure clar en això. La medalla aquesta, veig que la vinc a buscar i en això si m'hisam d'acabar a fotre. Però bé, i aquí marca i molt. I va calar una senya, i va fer la perforada i li va anar una meravella. Va trobar aigua. I d'allí altra volta venga gent a córrer. Això és un don, això de buscar l'aigua, m'imagino que és un don. Sí, això és una cosa que no hi podeu fer-hi res. Això és una naturalesa que es té amb un. Això, uns troben l'aigua en seguida. Mireu, jo a en Joan del mestre li robaven l'aigua i no sabia la tuberia per on passava. I vaig anar i li vaig dir, jo anava a casa i obria tots els grifos. I m'hi vaig calar a buscar-ho. I si hi hagués hagut un vidre damunt de la tuberia, no l'hauríem endevinat millor que l'endevinàvem de bo. Això s'ha de practicar molt. Hi ha molts que es creuen que en tot i agafar un d'això que ja es pot anar a marcar aigua. Abans un l'ha de saber experimentar. Però tu has agafat experiència d'altres aiguaders? Jo he après treballant, fent clots, perforades i veient les quantitats d'aigua que surt. I a les fondàries. El que són els aqüífers, allí hi fan una perforada i treuen aigua d'allí. Tu te marquen aquests punts. Aquests punts que l'aigua està aturada no em marca jo. No te marquen? No. Poc ni molt ni mica. Jo només me marca allí on l'aigua corre. I l'aigua us pot fer atibocar una mica. Pues una aigua ara la travessau per un puesto que du molta caiguda, marca molt més que si l'agafau per un puesto que ella va planera, que no du molta marge. És una cosa és que més fa atibocar un aiguader. A lo millor aquí heu d'anar a 200 metres i aquí davant a 30 metres teniu l'aigua. Què vol dir això? Això vol dir que vàrem agafar una capa que l'aigua s'hi fica davall i la fundari ha d'anar a rodar per baix. Si té 200 metres, si té 3. Heu detectat els buscadors d'aigua, les capes aquestes de material? No. Jo, en tota l'experiència que hi tinc, no detecto res més que el corrent de l'aigua. La profunditat tampoc? No, poc ni molt ni mica, ni hi ha ningú que ho sàpiga, fins que heu arribat a l'aigua. Us poden dir, per mort d'altres perforades que hi ha per vora allí, però que ells sàpiguen l'aigua ni quina fondària està, no hi ha ningú, fins que hi heu arribat. Aquesta aigua, allí un primer l'hem sabut trobar, set aquí, perquè és allí on més fondo s'ha anat. Potser ara aquí està a 275 metres i si vol anar a 100 metres lluny, el trobaríeu a la meitat de secundari. Perquè això són les capes que pugen i baixen. I l'aigua fa el que fan les capes. O sigui, totes les venes d'on venen, segons...
L'entrada d'aigua, el millor que tenim és aquí la part de Portinats, la part aquesta de Sant Joan aquí, i és l'entrada millor d'aigua que tenim a l'illa d'Eivissa. I és l'entrada que ens ve cap a Santa Agustina? És l'aigua que ens ve per davall de la mà, per davall del nivell de la mà. I a Formentera hi ha aigua. El que passa és que troben primer a la mà. Poguéssiu trobar una capa d'aquestes impermeable, que pogués anar baix del nivell de la mà i llavors estrangular l'aigua de la mà, trauríeu aigua boníssima. I passen corrent d'aigües boníssimes per Vall Formentera. I aquí a Eivissa es gasta més aigua en un mes que no hi plouen tot l'any. I aquí ens salva que tenim aigües que venen de fora. Les venes, més lluny o més prop, van totes a desembocar a la mà. Una vena, potser ve dels Pirineus, passa per davall a Eivissa i Déu sap on puta es va a sortir a la mà. Si treus més aigua que no du aquesta vena, les aigües es fan malbé per culpa des que la treu. Ara aquí per davant de Coves Santes les aigües es tornen totes salades. Tot el pla de Sant Antoni és com si fos una senalla de goma. La mà no pot passar cap a la terra. Dins la mà és un fang negre que és impermeable i que no deixa passar. Les aigües, amb això s'ha d'estar molt al tanto, s'han de fer allí on es marca l'aigua. S'ha de buscar allí on és, s'ha de tenir una mica de coneixement perquè costa sous. El alcalde no costa, però es busca l'aigua. Avui una perforada de 200 o 300 metres se'n va un fajo de grillets. I és que se li fa una perforada i no trobes aigua, és el mateix que si l'haguessin robat a sol dins la cartera, perquè aquell home ho ha perdut completament perquè allò no li deixa cap interès ni un. Jo és com si hagués fotut a sol de la mà. Al revés, queda desamat perquè llavors aquí és que comença una altra perforada o un altre pou per vora allí. Coneixes altres aiguaders que ho facin o que busquin aigua per altres sistemes, a part del pèndol o a part de la verga i tot això? Sí, jo conec en Borronat, que li diuen. Aquest emborronat es borrona quan passa per damunt una corrent d'aigua. Se li queda això tot emborronada i el pèl pareix que se li aixeca. Una cosa molt rara. Llavors hem de fer un experiment, que tu no sé si l'has fet mai ni res, però damunt un paper, damunt un sí, ja. marcar si hi ha aigua o no damunt un paper. Una prova que l'he vist fer moltes vegades, però no l'has fet mai? No hi cap de creure, perquè jo el que trobo que em marca és la corrent que fa l'aigua, que corre, perquè l'aigua que està aturada no marca. Jo no hi he cregut mai amb això. Però si te marca... No, si marca... Aquí en aquest cantonet d'aquí, n'hi teniu. Vale, i marcam un punt? Marcar un punt. Em pareix que us entrarà de l'altra banda. Aquesta aigua jo diria que us ve... Vendria per aquí més o menys. Sí, us entraria així. O sigui, això seria una línia... Exacte. I per aquí no n'has trobat enlloc. O sigui, aquí tenim el plano, que hem marcat antes, allí on està, diríem, el possible pas d'aigua. Està a l'altra punta. Aquest és el quadrat de la finca, que és aquest quadre d'ametllers, i aquí ell ha marcat el passo d'aigua. Hi ha una bona aigua. I aquí li són fora. Aquesta és una bona vena. A veure, Xico, entonces tu no hi crees amb això? I ara has comprovat que sí que... No hi havia treballat mai ni provat això, però efectivament l'has trobat i on t'ha marcat damunt el paper. Sí, damunt d'això.
i aquí us surt el vostre i agafa aquesta direcció. Perquè aquí en aquesta banda també n'hi ha bastanta d'aigua i jo n'hi he marcat un bon parell, però aquesta és una altra aigua.